Y en Semana Santa, el ave se va a ser un nido y la novia se va a ser un nido. Se ve. ¡Qué presión! ¡Qué bueno! Bueno, es que estoy aún dos, ¿verdad? Moltes gràcies a tots per venir aquí, perquè la majoria de vosaltres, que, bueno, i a tots els que us conec, pues, heu sigut molt importants durant aquests 10 anys de malaltia. Sento per estar així, però és que és molta emoció veure a tota aquesta gent que ha vingut avui, no obstant el temps i tot això, doncs a escoltar-me. En aquests moments desitjaria estar sola perquè així no estaria passant-ho tan malament, però bueno, suposo que a poc ja, doncs, ja, sí, ja sereu normals i ja pensaré que estic sola i tal. A veure, avui estem en un acte que per mi és molt especial perquè presento el meu llibre. I avui a més és el dia del càncer de còlon. Com que és una presentació una mica insòlita, perquè jo vaig presentar, o sigui, jo vaig publicar el meu llibre ja fa més d'un any, la majoria de vosaltres segurament ja s'ha llegit el llibre i ja sap la meva història. Però bueno, com que avui és el dia del càncer de còlon, volia fer una mica de sensibilització sobre aquest càncer per donar-vos consells que podeu utilitzar per intentar-lo prevenir. Llavors, a la presentació, al principi, parlaré una mica del càncer de còlon i després ja sí que, com que sé que hi ha gent que ha de marxar, doncs, presentaré més la meva història i així ens anirem fluint amb la meva història. Si algú vol venir aquí a acompanyar-me, estaré encantada, perquè em sento així una mica sola i observada. Però... Sí, mireu la pantalla. Llavors, ara ens anem a endinsar una mica al càncer de còlon i espero que us sigui tot útil per a les vostres vides, doncs, per adquirir hàbits saludables per intentar prevenir-lo. Ai, vale. Llavors, avui és el 31 de març i és el dia mundial del càncer de còlon. No m'agrada, o sigui, molts cops diuen contra el càncer, però a mi aquest contra, pues, és una paraula que no m'agrada perquè jo no consideri que s'hagi d'anar contra una cosa que està dins del teu cos. Anem a veure els factors de risc que tenim al càncer de còlon. Com a totes les coses, hi ha doncs, factors que podem canviar i factors que no podem canviar. Però el que hauríem d'intentar és que els que no podem canviar no ens estressin. I intentar doncs, enfocar-nos més en els que sí que podem canviar per intentar prevenir aquesta malaltia. Els factors de risc que no podem canviar seria l'edat, perquè com més edat, més possibilitats tenim de contraure el càncer de còlon, la història familiar, si tenim antecedents familiars a la nostra família, la història personal, si tenim pòlips o si hem tingut càncer de còlon, i també les malalties inflamatòries intestinals. Una cosa, tothom entén el català? Sí? Vale. Vale, perdó. Ho he fet en castellà per si cas hi havia algú, però com que a mi em va millor parlar en català.
doncs això. Després, els factors que sí que podem canviar i són els que sí que hem de ficar al nostre focus i la nostra acció, estan relacionats entre si, serien doncs, l'activitat física, l'obesitat, la dieta que inclou l'hàbit de consumir alcohol i l'hàbit de fumar. He de dir que només entre el 5 i el 10% dels càncers són genètics, per tant, la nostra acció en realitat pot fer molt per intentar prevenir el càncer. I respecte al càncer de colon, el 90% dels càncers de colon no són hereditaris i més del 75% no tenen antecedents familiars. Per tant, tots aquests factors de risc els hem de tenir molt en compte i realment adquirir els canvis, però canvis que siguin permanents, no que sigui, ai, doncs ara menjaré bé i que només ens dura una setmana. O sigui, l'objectiu és que siguin permanents i que durin en el temps. Parlem també dels símptomes del càncer de colon, perquè és molt important doncs, en el moment en què tenim símptomes, comunicar-ho als nostres metges. Aquest va ser un error que jo no vaig fer, però bueno, us parlaré dels 6 símptomes, que seria un canvi d'hàbits intestinals, o sigui, tenir diarrees, però no una diarrea d'un dia, o sigui, tenir diarrees constants, tenir estrenyiment, anar variant entre estrenyiment i diarrea, si tenim una presència de sang rectal o de sang a l'esfenta que puguem veure, si tenim dolor abdominal, si després d'anar de ventre tenim la necessitat de tornar a anar de ventre, un cansanci o una pèrdua de pes sense intenció, o sigui, si estem a dieta i perdem temps és normal, saps? Però bueno, llavors s'ha de consultar al metge doncs, en qualsevol d'aquests, si tenim qualsevol d'aquests canvis, doncs ho consultem i ell ens dirà què hem de fer. Si es detecta de manera precoç, el càncer de colon es pot curar més del 90% dels casos, però malauradament el 50% dels casos de càncer de colon es diagnostiquen quan ja es troben fases avançades i per tant es redueix la supervivència als 5 anys. Després de 5 anys, perdona. El diagnòstic es fa amb una mostra de sang oculta en femta, que seria la que no podem veure a cop d'ull, i una colonoscòpia. Quan tenim sang oculta en femta, pot ser que tinguem pòlips. I llavors hi ha pòlips que són neoplàstics i els que són no neoplàstics. Els neoplàstics, que serien els que al llarg del temps es poden convertir en càncer, triguen uns 10 anys en convertir-se en càncer. I només en el 5% dels casos es converteixen en càncer. Com que aquí hi ha metges, si m'equivoco o alguna cosa, m'ho dieu. Llavors, si veiem a temps aquests pòlips, abans que siguin grans i estiguin en un estadiatge avançat, doncs podem extirpar-los i evitar la seva repetició posterior. I bueno, que un pòlip tarda molt en créixer, si tenim un pòlip d'un centímetre, doncs normalment portarà entre 2 i 3 anys creixent. I per fer-se càncer invasiu necessitem entre 7 i 10 anys. Jo als 25 anys ja tenia pòlips invasius i molts, o sigui que no sé jo si ja vaig néixer amb pòlips o què, però bueno. Llavors també existeixen les proves de cribatge. Les proves de cribatge estan destinades a les persones que no tenen símptomes i que no tenen ni antecedents personals ni familiars, ni de càncer ni de pòlips. I bueno, és per veure la població si són asimptomàtics, però sí que poden tenir càncer, sí que poden tenir pòlips i així treure'ls a temps. Es fa a partir dels 50 anys una prova de sang oculta en femtes cada any o cada 2 anys i una colonoscòpia cada 10 anys. I llavors una de cada 3 morts per càncer de colon es podria evitar si totes les persones majors de 50 anys es fessin proves de detecció precoç amb regularitat. Aquí tenim un cribatge que s'ha fet a Sant Quirze del Vallès entre l'any 2019 i 2021. Fa poc es va acabar la tercera ronda, on hi van participar 2.127 persones, un total de 44% de participació, i el 3% d'aquesta gent doncs, va tenir un resultat positiu. Aquests són casos que segurament no s'haguessin com diagnosticats si no hagués sigut per aquest cribatge, i en total es van
van permetre diagnosticar 12 persones amb càncer invasiu i 164 pòlips colorectals. Llavors, aquí tenim les morts d'Espanya i les causes a l'any 2020. Hòstia, és que d'aquí no m'ha quedat, que no ho veig bé. Hi ha 119, o sigui, la primera causa de mort seria les malalties cardiovasculars, amb 119.583 casos. Està, si no sé si faig això, si ho veieu. Aquí, i en segon lloc tenim el càncer, en general, tots els càncers, que està amb 112.000 morts. En tercer lloc, aquest cop va haver-hi les malalties infeccioses a causa de la Covid, que bueno, va causar 74.000 morts. Llavors, el càncer colorectal és el més freqüent a Catalunya a partir dels 50 anys. Aquí tenim, bueno, pues, dins dels tumors, quins tumors són els que causen més morts. En primer lloc tenim el tumor de pulmó, de bronquis i tràquia, i en segon lloc tenim el tumor de, bueno, el de colon, que jo li afegiria, que aquí estan separats el colon i el recte, li afegiria, aquí veieu el número de morts per càncer de recte, i en total serien 15.125 morts anuals al 2020, crec que és això. Sí, perquè l'estudi és d'aquest any, però és del 2020. I llavors dic que el 2015 el càncer en general va provocar una de quatre morts, de cada quatre morts a Espanya. Ara anem a veure una mica els hàbits que són com perjudicials per la nostra salut. Evidentment tenim el tabac, que causa càncer a tot el cos, no només a la tràquea, a la laringe, o bueno, a la boca o als pulmons, sinó que és una cosa que ens perjudica tot el cos i està relacionat amb l'aparició de lesions premalignes. El tabac és el responsable d'un 33% de càncers a nivell mundial i fins a un 22% de morts per càncer. Ara passem a l'alcohol. L'alcohol, bueno, això, aquesta gràfica, aquí tenim el càncer colorectal i bueno, crec que això són els casos estimats atribuïbles al consum d'alcohol a l'any 2020 i quasi ens doble, on està? Ens doble quasi el càncer de mama, que és el que està en segon lloc. Llavors es va publicar el 2020 un estudi sobre la relació entre l'alcohol i el càncer i el 2018 a Europa l'alcohol va causar 180.000 casos de càncer i 92.000 morts per càncer. Llavors ens diuen que no hi ha un nivell segur de consum d'alcohol, ja que al mínim consum d'alcohol ja augmentem els nostres riscs de patir càncer. I van estimar que 4.600 casos de càncer de mama a Europa es deuen a consumir tan sols una copa de vi al dia. Ara anem a l'obesitat. L'obesitat, bueno, veiem el càncer de colon en vermell, al tercer lloc, aquí, i el de recte en blau, al cinquè lloc, però si el sumem fa 50.000 casos, o sigui que a Europa, el 2012, van haver-hi, o sigui, s'estimen que 50.000 casos van ser atribuïbles a l'obesitat. I és el càncer també, o sigui, l'obesitat, un altre cop, el càncer de colon i recte el tenim al primer lloc. Ara, bueno, unes xifres així de Sant Quirze del Vallès, amb diagnòstic actiu, que vol dir que és la gent que en algun moment de la seva vida va ser diagnosticada de càncer de colon o de recte, però que continuen vives, les persones que malauradament ja no estan aquí, doncs no estan en aquesta estadística, doncs hi ha actualment a Sant Quirze 77 persones amb càncer de colon i 13 amb càncer de recte. Ara, aquí, tenim unes recomanacions que ens donen per prevenir el càncer i altres malalties no infeccioses, però en principi és més destinat al càncer, i seria tenir un pes adequat, o sigui, evitar el sobrepès, mantenir-nos amb un pes que estigui bé per nosaltres, ser actius físicament,
menjar una dieta rica en cereals integrals, en vegetals, hortalisses, fruita i llegums, limitar el consum de menjars ultraprocessats, de menjar ràpid, de menjar que sigui ara en sucres i en greix, limitar el consum de carn vermella o processada, limitar el consum de sucre i de refrescos i limitar el consum d'alcohol, com ja hem dit. Llavors, l'alimentació, que crec que és un missatge que us deixo més clar en el llibre, és que és molt important i és la responsable d'una de cada tres morts per càncer. Aquí, el 2015, jo en aquest moment ja era vegana, doncs l'OMS va declarar que la... Ai, no es llegeix bé, bueno, ho sento. Bueno, que va declarar la carn processada com a carcerígena. Van ser 22 científics que van revisar més de 800 estudis publicats, portant més de 50 anys publicant-se estudis que relacionaven el consum de carn amb el càncer, i finalment es van decidir pues, a dir el que ja era evident. Bueno, i van dir que el consum de carn processada i embotit, en aquest cas, perquè es parla molt de les carns vermelles, però aquí jo incorporaria també l'embotit de gall dindi o de pollastre, que ens pensem que per ser carn blanca és saludable, però en realitat es tracta d'una carn processada. Bueno, doncs que tots aquests embotits i carns processades són un clar carcinogen per als humans i està al mateix nivell d'evidència que el tabac. La carn processada és qualsevol carn que estigui tractada amb salaó, que estigui fumada, curada, o que se li hagin fet altres processos per enfalsar el seu sabor o per millorar la seva conservació. Tenim com a exemple les salchitxes, els frankfurts, les xistorres, poden ser els nuggets, els embotits, el bacon, caldos de carn, etc. I després també tenim que el consum de carn vermella és un possible carcinogen per als humans. El nivell d'evidència és una mica més baix, és el 2A, i per tant ens recomanen de limitar el consum. Per carn vermella s'entén carn de vedella, de porc, de cavall, de xai, res no sé què és, i de cabra. Llavors els experts van concloure que per cada porció de 50 grams de carn processada que ens mengem al dia, incrementa el risc de càncer colorectal amb un 18%. Quan dius que no menges carn, doncs molta gent et pregunta per proteïnes. No llegiré tota aquesta taula, però bueno, així en resum, veure que el pernil, però el pernil no, el pernil dolç no, el pernil de veritat, té un 30% de proteïnes, com el formatge curat, després les carns i els formatges tenen una mitjana de 20% de proteïnes, els peixos un 17% i l'ou un 12,5%. Això us ho explico perquè aquí tenim fonts de proteïnes d'origen vegetal, i si mirem a les llegums, els cigrons els tenim amb un 22% de proteïna, i que és més alt que la mitjana de la carn i que el peix i l'ou. O sigui que no hem de patir. Jo porto 7 anys i mantenint una dieta equilibrada tampoc passa res. Es podria barrejar per obtenir millors aquestes proteïnes, però es podrien barrejar amb fruits secs, amb llavors i amb cereals integrals. Us estic avorrint? No! Vale. És que, aviam, si us sóc sincera, aquesta primera presentació la vaig fer amb el pobre Àlex en 45 minuts i dic, bueno, millor que la redueixi una mica. I l'he reduït a 16 minuts, no sé. A veure, ara parlaré de la dieta mediterrània. El que vull deixar clar és que no per estar en el Mediterrani actualment tenim una dieta mediterrània. Perquè, malauradament, doncs els aliments processats, tots els refrescos, això no forma part d'una dieta mediterrània, i tan sols era normal menjar carn vermella o carn processada tots els dies. Llavors aquí tenim, bueno, coses de la dieta mediterrània, vale? a la que jo crec que s'ha descuidat molt els cereals integrals i les llegums. O sigui, us recomanaria de menjar més cereals integrals i llegums, bueno, entre altres moltes coses, i amb la dieta mediterrània, de veritat, diguem amb l'original, no la que ara s'ha vist modificada per les tendències occidentals, bueno,
la sang en aquestes així d'ultraprocessats i tot, doncs es redueix el càncer de còlon en un 14%, el de pròstata en un 4% i el de mama en un 18%. Ara us parlo de què és el que he escollit jo després de la meva experiència i havent... m'he format sobre el tema, he llegit molt, he fet cursos i ho he provat en el meu cos, que al final crec que és la cosa més important, provar-ho en el nostre cos i veure com em senta. I el que he escollit, diguem, és una dieta vegana equilibrada, i dic equilibrada perquè molta gent es pensa que menjar vegà és menjar saludable, però pot ser tan saludable com qualsevol altra dieta i tan poc saludable com qualsevol altra dieta, perquè nosaltres podem ser vegans i menjar aliments vegans ultraprocessats, que ara n'hi ha molts, podem beure Coca-Coles, menjar patates fregides i no menjar fruita i verdura, llegums i aquestes coses. O sigui, vull deixar clar que ser vegà no vol dir ser saludable, que hem de tenir en compte molts aspectes. Llavors, vaig a escollir una dieta vegana equilibrada amb productes ecològics per així evitar tots els tòxics que poden haver-hi en els aliments, que siguin de temporada i a ser possible de proximitat i que s'incorporin tots els colors. La meva dieta es basa principalment en verdures, amb hortalisses, llegums, amb fruits secs, amb llavors, amb fruites, tot i que no en menjo gaire. Sí, no recordo l'últim que vaig menjar una fruita, si ho sé sincera, i amb cereals integrals. Utilitzo la cúrcuma, que és un antiinflamatori, i barrejat amb la pebre va molt bé per desinflamar el cos i també té propietats anticancerígenes, i altres herbes aromàtiques en tots els meus plats, i així també evito fer un ús excessiu de la sal. Com que evito productes processats, també estic traient de la meva dieta farines refinades, sucres, edulcorants afegits i grasses no saludables. I també he incorporat els fermentats, que crec que això ha sigut el meu gran descobriment. Per què? Doncs us parlaré ara, potser us avorreixo una mica, però us seré així una mica ràpid, sobre la microbiota, que és la nostra flora intestinal, i són més de 100 milions de bactèries que estan habitant en el nostre intestí i que s'ocupen del bon funcionament, entre altres coses, del nostre sistema immunològic. Llavors, aquestes bactèries estan afectades pel nostre estil de vida i pels aliments i productes químics que mengem, que bevem i que respirem. Llavors, l'estrès també pot causar la disbiosi, que és aquest desequilibri constant de la flora intestinal, així com les persones fumadores que beuen alcohol, que són sedentàries i porten una alimentació rica en carn, en sucre, en ultraprocessats, doncs tindran una flora també que estigui més, on predomini més les bactèries, diguem, no bones. Llavors, tenim els probiòtics i els prebiòtics. Els probiòtics són uns aliments o uns suplements, són aliments perquè els podem fer a casa també, i o suplements que contenen microorganismes que estan destinats a aquesta flora intestinal i millorar-la. I conviure, i així ens augmentem, i com més tipus diferents de bactèries bones tinguem al nostre organisme, millor. I els prebiòtics serien els aliments dels quals s'alimenta la nostra flora intestinal, s'alimenta de la fibra, i aquesta fibra actua com a nutrient per a la nostra microbiota. Estic a punt d'acabar, ja, tranquils. Llavors, aquí us presento, perquè segurament no els coneixeu tots, una mica d'aliments fermentats. Dic que les olives són aliments fermentats, també. És molt important que no estiguin pasteuritzats, perquè si estan pasteuritzats, doncs estaran sotmesos a una alta temperatura que al final matarà aquestes bactèries beneficioses. Sí que mantindrà el gust, però no tindrem els beneficis que ens aporten els aliments fermentats. Aquí el tempeh, que són llegums fermentats, que poden ser de soja, de cigrons, és un aliment que és molt comú a Indonèsia. Després tenim els pickles i els xucruts, que es poden fer a casa, el kèfir, el miso, amb el qual es fa la sopa de miso, entre altres coses. És important no bullir-lo, si l'incorporem al final, i que no bulli, perquè si no matarem a les bactèries que conté. Aquí hi ha l'umeboshi,
que menjo una diària. Després tenim la kombucha i el kimchi. Segurament hi ha més, però aquests són els que consumeixo jo quasi cada dia. I després us volia parlar d'altres aliments que consumeixo, que potser, bueno, sí, no sé si els coneixeu o no, però saps, a vegades quan em diuen i què menges i començo a dir seitan, tempeh i tal, em miren malament, doncs així que ja que heu vingut aquí, doncs saber que existeixen aquestes coses. Bueno, aquí tenim el tofu, el seitan, que té un aspecte molt similar a la carn, aquí està cuinat. Tenim els azukis, que són unes mongetes japoneses. Ells en realitat ho fan servir per fer postres dolços, però aquí jo els menjo com mongetes normals. Després tenim els maitakes i els shiitakes, que des de fa molt, des de fa més de 30 anys al Japó, s'administren en suplements o en aliment a persones que tenen càncer, que estan fent radioteràpia i quimioteràpia, i veuen com els seus efectes secundaris milloren i també la seva supervivència. Aquí tenim la quinoa, el fejol o blat sarraí i les algues, que les algues són, sí, contenen beta-glucanos, igual que els maitakes i els shiitakes, i el que fan aquests beta-glucanos és activar les nostres natural killers, que serien les cèl·lules que ataquen a les nostres cèl·lules cancerígenes, o sigui, milloren el nostre sistema immunològic. D'algues hi ha molts tipus, i també ens, com que gràcies al consum d'algues ens podem desfer de metalls pesats que puguem tindre a dins del nostre organisme, ja sigui conseqüència doncs, de la quimioteràpia, dels tacs que ens fan amb líquid de contrast, o de les coses que estan en el menjar o en el medi ambient. El consum recomanat d'algues són 5 grams al dia, i en el cas que tingueu amb malalties autoimmunes o hipertensió, doncs, no, hipertiroidisme? Ostres, ara no me'n recordo, però pues eso, gràcies. Doncs hauríeu de consultar el vostre metge perquè potser no és recomanable per vosaltres. I ja està. Si teniu alguna pregunta sobre això... He acabat la part aquesta. Llavors, ara començaré a parlar del meu cas, no? Que suposo que és el que heu vingut a veure, però jo em sentia com obligada a explicar-vos com podeu o què podeu fer per millorar i per prevenir, bueno, per millorar el vostre benestar i per prevenir l'aparició de càncer. A veure, us explico. Les fotos aquestes i per què les he escollides, doncs aquí va ser el dia que vaig anar a veure la Olga després de molt i li vaig dir que encara tenia diarrees i que ho estava passant fatal, que m'havia primat i tot. I bueno, estava, bàsicament, vaig portar un mes o així estiradeta o dos mesos. I estava malament i finalment doncs, vam decidir anar amb el digestòleg. El dia següent vam fer una colonoscòpia, però bueno, això ja ho explicaré després. Aquí és després de la meva primera operació, que l'Àlex no estava perquè estava a Austràlia i algú li va enviar aquesta foto perquè no la vaig fer jo. Aquesta foto és que estic a Tailàndia i era entre quimio i quimio, i és per fer-vos veure que encara que estigueu fent tractament de quimio, doncs que podeu viatjar i tot. Aquesta foto d'aquí és quan estava fent, aquí se'n veu la quimio ficada al portacat i tal, jo anava a casa amb la quimio, i és la meva última quimio. Aquí he volgut fer aquesta perquè crec que es veu molt els pitjors efectes secundaris que he tingut amb la quimio, és que se'm va cremar la cara i bueno, era horrorós. O sigui, van ser, jo crec, els pitjors moments de la meva vida, després de les oclusions i altres moments en què he estat així xungos, però sí. Aquí són les meves dues baquetes, que són el bongo i el quiro, i el bongo va arribar amb el primer càncer i el quiro amb el segon. I aquí la foto del nostre casament, que ara veureu perquè té un significat especial. I ara, si teniu alguna pregunta, doncs m'ho pregunteu sobre si la dieta i tal, i si no, us vaig explicar sobre el meu cas. Vale, doncs em feu un favor. A veure, primer de tot, el que m'agradaria deixar clar és que hi ha coses que passen perquè han de passar. O sigui, per molt que mengem bé, per molt que ens cuidem molt, doncs, pel que sigui, tenim càncer. I hi haurà gent que fumarà tota la seva vida i potser no desenvolupa cap ningú càncer. O sigui, és com jugar a la loteria. Tu pots comprar 90, de 100 números, compres 99 i potser toca aquell 1.
O potser compres un número i també et toca aquest, o sigui, és una mica així, saps? El que jo ficaria, o sigui, jo quan vaig decidir adquirir hàbits saludables, a part que estava en un estat ja molt avançat i tot, vaig dir, bueno, almenys ho intento. Vale, però el meu missatge és que ho intenteu abans de que us diagnostiquin una malaltia, perquè sí que el càncer t'avisa que et pots morir, però hi ha altres malalties que et maten en un moment. I bueno, el missatge també que vull donar en aquest llibre és que disfruteu de les vostres vides i que ninguna malaltia us tingui que ensenyar que la vida, que hem de ser feliços a la nostra vida, que hem de fer el que vulguem i que hem d'aprofitar cada moment. Adéu. I, bueno, que no us ho tingui que ensenyar ninguna malaltia com va tenir que fer a mi. Vale? O sigui que a partir d'ara valoreu tot el que tingueu i sigueu conscients de que en el moment que se'ns dona la vida també se'ns dona la mort. No sabrem quan arribarà, però l'important és viure com volem viure durant el temps a la que arribi. Bueno. Sí, crec que ja ho he explicat bé. Bueno, començaré explicant, si us en recordeu, dels símptomes del càncer de colon i per què he insistit tant en que consulteu el vostre metge és perquè jo tinc un pànic, tinc un pànic a les vies i a tot el que sigui l'hospital, tenia, ara ja estic superant a poc, però encara no l'he superat. I per culpa d'això segurament vaig tardar més en diagnostiquessin aquesta malaltia. Jo el 2007, i estic parlant 5 anys abans que em diagnostiquessin el càncer, ja vaig queixar-me de que tenia diarrees i tot això, i ho vam atribuir a que havia estat a Mèxic i potser havia agafat alguna bactèria i tot això. Però si jo ja en aquell moment em vaig queixar és perquè la cosa anava de més, no és perquè havia tingut durant una setmana diarrees. Però bueno, en aquell moment com que no volia veure-ho. Després el 2010 em vaig fer una prova de sang oculta en femta i també em van dir que s'havia de veure on venia aquesta sang i em van parlar d'una colonoscòpia. I com que vaig anar sola a aquella consulta, doncs ningú va saber que tenia que fer-me aquesta prova i va desaparèixer totalment perquè a mi em feia molta por això del tema de les agulles, de tot. Després, ja el 2011 va ser quan em vaig començar a trobar realment malament, fins al fet que jo no podia menjar perquè em sentava tot malament, tenia uns mals d'esquena impressionants i llavors, bueno, jo anava anant al metge però anàvem allargant i tal, vaig anar a Itàlia per Nadal i allà és que em trobava fatal, no menjava, només bevia infusions i em van fer una ecografia i em van dir que l'única cosa que amb la que podem veure què hi ha realment, perquè per fora no es veu res, és una colonoscòpia. Ostres, no, de cop una colonoscòpia no, saps? Però clar, ja no podia escapar-me, estava realment malament. I quan vaig tornar de vacances vaig anar amb la Olga i em va veure i em diu, encara estàs malament? I jo, sí. I llavors, al cap de 3 dies tenia una visita a l'Hospital de Terrassa i el dia següent em van fer la colonoscòpia. Això ho dic perquè bueno, que sigueu conscients que si teniu alguns dels símptomes que he nombrat, doncs que ho digueu. També recordo que un cop vaig anar a urgències, el meu primer cop a urgències, i em va atendre un metge que em va dir que em tenia que ficar una via. Llavors jo vaig cridar com una goja i vaig dir que jo no volia aquesta via, que no, que jo no tenia res. I aquest metge em va enviar a casa, un mes abans que em diagnostiquessin el càncer de colon, i em va dir, què vens aquí a fer si tens una simple diarrea? I clar, ostres, dic, ostres, és que jo t'asseguro que jo aquí no vinc per una simple diarrea, saps? Si realment és que em trobo malament. I casualitats de la vida, el dia abans que m'operaran, que vaig ingressar, doncs aquest metge estava a l'ascensor pujant amb mi i li dic, te'n recordes de mi? I em diu, home, com vols que no me'n recordi amb això que vas muntar? I dic, pues que sàpigues que no era una simple diarrea. Demà m'operen de càncer de colon. I el pobre home, saps, es va quedar així i em va venir a veure i tot, no? Però, bueno, això ho volia explicar. Llavors, després de fer l'operació, a mi en principi em tenia que fer aquesta operació i després doncs, ja es tenia que acabar tot, però no va ser així. I em van dir que tenia que fer quimioteràpia. I jo realment em pensava que amb aquesta quimioteràpia sí que m'oblidaria el càncer per sempre, fins que jo vaig fer 8 cicles de quimioteràpia i vaig entendre que el càncer m'havia vingut a dir que la meva vida es podia acabar
i ja pensava que estava curada, acabats aquests mesos ja estava curada. Però el 2014 em van fer un TAC i vam veure imatges, i bueno, va ser tot de fora, no sé què, hem de tornar a repetir les imatges, jo histèrica, i a veure les imatges, doncs vam veure que tenia metàstasis al peritoneo. Aquell dia, casualment, vaig veure un llibre que es deia Mis recetes anticàncer, doncs el primer dia de quimioteràpia el vaig començar a llegir, el vaig acabar amb dos o tres llibres, i és un totxo així com el meu. I bueno, aquell llibre l'ha escrit una doctora que va tenir càncer, i llavors ella va fer uns canvis actius, o sigui, no ser una pacient que deia només el que deia el metge, no estic dient que no feu el que digui el metge, sinó que a part del que diu el metge, hi ha moltes altres coses que podem fer. I bueno, me'l vaig llegir, vaig aprendre molt sobre la nutrició, vaig aprendre també que l'estrès i quines tècniques podem tenir per millorar l'estrès, com pot ser la meditació, podem fer el ioga, podem fer visualitzacions, i etcètera, doncs tot això també ens pot ajudar molt, i crec que a mi m'ha ajudat molt en el tema del càncer. I vaig canviar la meva alimentació i crec que vaig perdre 6 quilos en qüestió d'una setmana. I li vaig comunicar al meu oncòleg que em volia fer vegana, però ella em deia que no, que havia de menjar de tot. I llavors jo què vaig fer? Vale, et dic que menjaré de tot, però al cap de 3 mesos vaig tenir una analítica i un altre atac i va sortir bé, i llavors li vaig dir, escolta'm, que jo sí que he deixat de menjar carn i aquestes coses m'estan anant bé. No havia deixat ni de menjar formatge ni ou en aquell moment, i crec que també menjava peix. I bueno, la meva energia va millorar moltíssim, no només amb l'alimentació, sinó incorporant també doncs, mètodes de relaxació. I no sé, o sigui, no obstant estava fent quimios, mai me les mantenir que atrasar ni res, i sí que vaig tenir efectes secundaris com el que veieu aquí amb l'altra quimio, però vaig portar tot molt millor. Després va arribar l'hora en què em van haver d'operar en un altre hospital i em vaig trobar amb un cirurgià al que no estava acostumada. Perquè jo, sí, el cirurgià que jo tenia a l'Hospital de Terrassa, que el saludo des d'aquí perquè ja no està entre nosaltres, doncs era una persona que, sí, jo era una noia histèrica, o sigui, jo preguntava i quines vies tindré, i ho continuo sent, Però ell em tractava superbé i era com un amic per mi, no? I vaig anar a un hospital, al tio, li vaig preguntar com seria la cicatriu i tal, i em diu, però tu t'importa realment la cicatriu amb el que tens? I dic, sí, saps? O sigui, em preocupa més saber com serà la meva cicatriu que el que tinc ja a dins. Però no ho entenia, i és que cada persona som diferents i ens preocupen coses diferents. I bueno, el cas va ser que en aquell moment em tenia que fer una operació i a dins de la panxa ficar una quimioteràpia, o sigui, la quimioteràpia però amb calor. Però a l'obrir la panxa vam veure que no es podia fer per diversos motius i van tancar tal qual. Jo recordo quan em vaig aixecar, va ser mirar-me la panxa així a veure com estava i també tocar-me, perquè em van dir que tindria una sonda nasogàstrica i a mi això també em fa un pànic. Llavors em vaig tocar aquí i recordo que, sí, just despertada, recordo que li vaig dir a la noia que estava parlant, no sé si era anestesista o qui era, li dic, escolta'm, que no porto una sonda nasogàstrica, això vol dir que no m'han operat? I em diu, sí, perquè a mi m'havien dit que era una possibilitat que no em poguessin operar. Bueno, doncs llavors, si aquesta operació en principi tenia que allargar la vida, doncs una altra, va ser un xoc així, com que em va deixar molt xocs, crec que a mi i a tota la meva família, i als meus amics i tot això, i jo vaig insistir al metge que em digués què seria de mi, o sigui, si la cosa que em tenia que allargar la vida no s'havia pogut fer, doncs què passava amb mi? I el que em va dir és que mentre em funcionés la quimio, doncs que cap problema, però que en algun moment la quimio deixaria de funcionar i per tant s'acabaria la meva vida. Li vaig preguntar de quants mesos es tractava i em va dir entre 4 i 14 mesos. I llavors
bueno, pues jo dic, ostres, però si jo m'he de casar, això era el desembre del 2014, dic, si jo m'he de casar al setembre, dic, bueno, si et vols casar, adelanta el casament. I jo en plan, ostres, tan malament estic, jo no em sento que estigui tan malament. I bueno, per això us he ficat aquesta foto última, pues, perquè sí que ens vam casar i ja fa molt d'això. I bueno, bàsicament vaig incorporar noves coses, com poden ser els sucs, els premsats de verdures, perquè així aconseguia incorporar pues, remolatxa, api i pastanaga i poma en majors quantitats, i incorporar també tots els colors, i vaig començar a fer dejunis, vaig provar més tipus de dietes veganes, com pot ser la macrobiòtica, i clar, era, si jo estava fent el tractament de quimioteràpia, però si aquest tractament sabia que en un moment s'acabaria, jo no volia que s'acabés. Llavors, en aquest moment, encara vaig ser més activa. Vale? Vaig buscar més coses, vaig fer hipnosis, vaig fer molt... Bueno, cada cop buscar més coses i que funcionin o no, pues jo ho feia perquè era com l'única porta que veia possible. I, bueno, dit això, al cap d'un any i mig d'haver començat aquest canvi, abans del casament vaig demanar de deixar la quimioteràpia perquè portava un any fent quimioteràpia, i us asseguro que era una situació que jo ja no podia controlar perquè em generava molt estrès. I llavors jo li vaig demanar al meu oncòleg, sisplau, que em deixés descansar. I em va dir que sí, i em va deixar descansar 3 mesos abans de la boda, i va dir, bueno, segurament després de la boda haurem de tornar a començar amb el tractament de quimioteràpia. I dic, vale, però és que estic saturadíssima. O sigui, un any anant cada 10 dies a l'hospital, que si tacs, saps? O sigui, per mi em generava molt estrès i necessitava descansar, perquè realment deia, bueno, si s'ha d'acabar la meva vida, tampoc vull estar fent quimioteràpia fins a l'últim dia. Saps? O sigui, també vull viure com una persona normal. Després ja es veurà, no?, el que podem fer. I, bueno, després del casament em van fer un TAC, va sortir bé, i llavors em van dient, bueno, no és normal, tranquil·la si torna, perquè és només normal, però s'han anat fent TACs i no... Bueno, com que no ha sigut necessari prendre un altre cop el tractament, què més? Sí, quan, just el dia que havia acabat d'escriure el llibre, em vaig dirigir a la consulta del meu oncòleg, i tota feliç, dic, ja he acabat el llibre. Em diu, vale, i diu, però espera. I em van dir, això era a finals de 2018, que tornava a tenir metàstasis. I jo dic, hòstia, no pot ser. I diu, tranquil·la, perquè és la cosa més normal. O sigui, i dic, ja, però ara quin sentit té que jo escrigui un llibre o que jo publiqui un llibre si em tornava a tenir metàstasis? Diu, no, Núria, perquè si tu ja has aconseguit alguna cosa que no és normal. O sigui, el més normal és que no estiguessis viva encara, que haguessis tingut que prendre la quimioteràpia, i si ara tornes a necessitar quimioteràpia no ho vegis com un fracàs, saps? És tot un èxit. I bueno, em van anar a fer proves, em van fer tacs, pet tacs, no sé què, i jo li deia, sisplau, espera't, vull intentar-ho de més maneres, però el tumor continuava creixent, jo menjava i em tenia que estirar durant 2 dies seguits, potser no en tenia perquè, o sigui, no en tenia ni el que era el que em feia mal, perquè ja arriba el moment en què tot em feia mal, tenia aquesta sentada durant molts moments seguits, anava a urgències, que va ser on vaig conèixer la Mari, i allà, bueno, estava fatal quan anava, vomitava perquè tenia oclusions intestinals, i va arribar el juny en què vaig tenir una altra oclusió intestinal, i aquesta no es, o sigui, normalment em ficaven medicaments, i amb això ja pues, es solucionava, i era com una mica un patxe, no? A l'hospital no em volien operar perquè ja m'havien obert i tal, havien demanat altres hospitals més especialitzats si em volien operar, i bueno, estava pendent de fer-me una biòpsia, en un altre hospital ja m'havien dit que no em volien operar, i bueno, va arribar el moment, el dia del cumpleaños de mi mare, en què em van dir que em tenien que operar d'urgència. Aquí tenim els dos cirurgians que em van operar, estan per allà, i bueno, en aquell moment, realment, quan vaig entrar a quiròfan, era en plan, bueno, mira, si em moro, deixaré de patir. Perquè portava 3 mesos, o sigui, que eren horrorosos. O sigui, el no saber per què et surt una cosa, no saber quan et tornarà a sortir, tenir por perquè menges i et senta fatal, tenir aquesta estirada, és... No sé, m'estava enfonsant molt.
Llavors, a la operació, clar, ells es pensaven que es trobarien un metàstasis i crec que amb algú més greu. I la Mari em va dir, Núria, visualitza que està tot suelto i que no està enganxat a cap lloc. Jo no sé per què m'ho va dir, però bueno, ells ho sabran millor. I jo, vale, vale. I bueno, ja van entrar les drogues, tal, i quan em vaig despertar em van dir que el que tenies no era metàstasis, era un tumor desmoide. I jo no sabia ni què era un tumor desmoide. I bueno, el tumor desmoide és un tumor molt estrany, que és el que em toca. O sigui, les últimes operacions que m'han fet no han sigut per al càncer de colon, perquè això ja l'última ja és el 2014, sinó per aquests tumors desmoide que jo sóc incapaç de controlar i que em surten de tant en tant. L'últim cop que em van operar va ser al febrer, el 23 de febrer. Abans m'havien operat el 25 de novembre del 2019. Sí, del 2019, no? Sí. I bueno, llavors, en aquest moment en què em diuen que no era metàstasis, ostres, em vaig ficar supercontenta, no? Perquè dic, vale, va, ja no és càncer, tal, és un tumor desmoide que es treu i no sé què. Però havia demanat tant el fet de voler-me curar, de no voler tenir càncer, i ara m'han arribat aquests tumors desmoide que no són càncer, però que actua, perquè no poden créixer a distància, però sí que són de creixement molt ràpid, i la veritat és que m'estan provocant més dolors i cirurgians que el càncer de colon. O sigui que a vegades desitjar que se'n vagi una cosa, doncs potser t'arriba una altra que no saps si és millor ni pitjor. És un comentari així que volia fer. I bueno, a hores d'ara doncs estic pendent de si em tornen a sortir, espero que no, perquè crec que els dos cirurgians que tenim a la sala estan farts d'obrir-me la panxa. I bueno, ara he mirat com quins aliments... És un càncer que està relacionat amb les hormones, és un tumor benigne que està relacionat amb les hormones, però estic mirant, doncs, investigant, tractament, o sigui, quins aliments o quines herbes em poden ajudar per intentar millorar la situació. I això és la meva actualitat. I això, no sé... A veure, jo crec que ja us he explicat allò de viure la vida, com si de ser conscients de que sí que ens tenim que morir. Crec que més o menys ho resumir tot, perquè és que em podria estar aquí parlant molt temps, però teniu tota la meva història al llibre, així que no sé. Sí. Us he avorrit molt o no? Estic així més suelta. Voldria recordar al Francesc i també a la meva tieta, perquè bueno, es va morir sense poder llegir el llibre i era una de les persones que més m'animava a fer aquest llibre i bueno, pues no l'ha pogut llegir. I ella, per animar-me i donar-me forces durant tota la meva malaltia, doncs, ha sigut un exemple per mi, no? Perquè ella tenia... Tenia una malaltia també molt greu, no era càncer, però era una malaltia degenerativa. I jo des de ben petita l'he vist lluitar, l'he vist com no rendir-se mai. I això m'ha ajudat molt. I bueno, el Francesc, evidentment, que tampoc està aquí. I agrair-vos a tots els que esteu aquí, que hi ha un munt de gent, hi ha gent que no conec. Però bueno, està la meva família, els meus pares, el meu tiet, la filla de la meva cosina, el meu nòvio, que bueno, han viscut tota aquesta malaltia des d'un primer pla i m'han ajudat molt. Després també tenim bueno, la meva primera jefa, que a part ha escrit 4 llibres o 5 ja? 4 sobre l'estrès, sobre la meditació i tot això, així que ahir va publicar l'últim, no? Em sembla? Sí, mono. Així que bueno... La Ingrid, que va ser, bueno, la meva primera feina va ser de cangur, mentre jo estava treballant, ja tenim aquí, tinc veïns, la vecina del Jonathan, tinc mares d'alumnes, tinc, oi, companyes de classe, tinc, oi, Chus, a ti tengo que hacer mucho, porque pobre,
va ser la que es va corregir tot el llibre. I menudo tostón le tocó, creo, i bueno, agrair-li que estigui aquí. La Eva, que és la meva professora d'anglès, jo al final he acabat sent professora d'anglès, no? Però bueno, que vull... No, jo crec que t'ho vaig dir, ¿vale? Però és que vull recordar aquest fet perquè em fa molta gràcia. Jo recordo que un cop estàvem mirant una pel·li a la classe i era en anglès i jo em vaig adormir. Vale, llavors la Eva es va enfadar i va escriure una nota a la meva agenda per als meus pares i li va dir que m'havia fet fora de classe perquè la vostra filla s'ha dormit a classe. I clar, li vaig ensenyar als meus pares i dic, papa, és que jo me duermo con les pel·lícules, eh? I llavors el pròxim dia em diu, què tenia els teus pares? Jo, res, és que, saps? Però bueno, llavors tinc aquí moltes alumnes, amb mare, àvia d'alumnes, més alumnes, la mare d'alumnes, guai, hi ha moltes madres d'alumnes, la Olaya, que és ja mi community manager, se pot dir, la Eva, ustedes que mascaretes, la mare d'una companya també, la Olga, que és la meva metgessa, la Salut, la meva de la meva mare, o a les que hem d'estudiar avui l'acabaré, una companya de la uni, una altra mare d'alumna, els meus cirurgians, que si volen dir alguna cosa. Família cirurgians, després, no sé. Bueno, que sapigueu que en aquesta sala no sóc l'única Núria Ovejero, tenim una altra Núria Ovejero, que està allà al final, amb el Manel, i que sapigueu que han d'estar molt orgullosos dels seus fills, del seu fill, de l'Albert, perquè va ser campió del món fa dos anys, no, ja? Sí. Després, pares de més alumnes, amiga de mares d'alumnes, veïns, i no ho sé, tampoc. Però, bueno, agrair-vos molt haver vingut. Ai! Sí, sí que sé, no? La màscara. A veure, baixa la màscara. Sí que sé. Vale, aquesta noia, doncs, me l'ha de presentar el Francesc, no? La Concha. No, a mi me habló francés de ti, ¿eh? Bueno, pues fue la Concha, que es la psicóloga que teníamos común. Y bueno, ella tiene la poliposis adenomatosa familiar como tengo yo. Y bueno, la Concha me vio tan saturada antes de la primera operación, perdón, que me dijo, mira, presentaremos una noia que le han fet el que tengan que hacer. Y a mí me ha anat a fàbula perquè bueno, vaig poder veure una noia jove que la tenien que operar i tot això. Llavors, parlar-vos també de la finalitat del meu llibre. Jo, quan em van diagnosticar càncer per primer cop i després em van dir que tenia que fer quimio, doncs vaig buscar per internet, tot i que el metge m'havia dit no busquis res. Jo vaig buscar per internet algú que hagués passat per el que tenia que passar jo per veure què m'esperava, perquè jo no sabia el que m'esperava. Jo em veia com fent quimio, estava vomitant tota la vida i calva i tal. I bueno, llavors vaig començar a escriure al meu blog. I en el meu blog he explicat tota la meva experiència, té més de 700.000 visites. A través del meu blog m'han contactat gent de tot el món, que potser tenia càncer o tenia familiars amb càncer, com el que he tingut jo. I bueno, ara em vaig decidir a escriure el llibre perquè una persona em va dir, escolta, m'havies d'escriure un llibre sobre l'experiència, i dic, però per què? Si jo només estic fent el que m'estan dient els metges. Sí, tampoc he fet res espectacular. Ai, Anna, que no t'havia vist. Hola. És que estàs darrere del meu tiet i no t'havia vist. Després ja... Ja. I bueno, llavors... què estava dient? Ah, sí, bueno... em va dir la dona aquesta que escrivís un llibre, però jo no em sentia com que el meu cas sigués per explicar. I dic, mira, si passo aquests 14 mesos, començaré a escriure el llibre, però si no, no té sentit, perquè és el que estava, o sigui, és el que fa tothom, no? I bueno, llavors vaig escriure aquest llibre, em va costar bastant escriure'l perquè estava rememorant doncs, moments durs i plorava, i ara el vaig començar a llegir un altre cop, perquè abans de publicar-lo em vaig quedar saturada de llegir-lo tantes vegades, i ara estic disfrutant i encara ara ploro, s'ha de dir, mentre el llegeixo, i bueno, espero que us agradi, suposo que la majoria de vosaltres ja us l'heu llegit,
I, bueno, tenim l'Anna, que va ser la meva... Bueno, que a part de tenir, per mi, el millor restaurant del món, que és el Combo, està a Sant Cugat, és una cuinera que utilitza... Bueno, utilitza... Aviam, com ho definiries? Però o sigui, tot el que jo necessito, no? I tot el que necessitem... Sí, tu estàs escrivint i dic que és això. Tal qual. Sí, i tot el que necessita el nostre cos i té un restaurant a Sant Cugat. No, no vull fer publicitat, però realment per mi és el restaurant més saludable al que anem. I a més que a part de ser saludable és que gaudeixes molt menjant aquest menjar i realment et dones compte de que el menjar vegà pues que no és tan soso com molta gent es pugui pensar. I va ser la meva professora de pràctica, però bueno, tampoc he après molt, de cuina energètica. Fèiem, o sigui, hi havia els tallers de cuina i ella s'encarregava d'ensenyar-nos a cuinar una mica. I jo crec que ja ho he dit tot, no? O sigui, Àlex, m'he descuidat alguna cosa? Voleu afegir alguna cosa? Algú vol fer alguna pregunta? Si no és que us he avorrit molt, no? Si no teniu preguntes. Voleu marxar? I una pregunta, jo sí que en tinc una. Els teus metges com veuen? Com poca la seva pràctica de la vida de diagnòstic el fet d'aquest canvi que hagis deixat o que hagis passat al món vegà? A veure, primer parlo una mica i després deixem parlar amb ells. Tinc la sort que m'he trobat amb metges que són bones persones, perquè jo crec que pot ser molt bon metge, però el que necessita sobretot és un contacte humà, correcte i humà amb la persona i entendre com s'està sentint aquesta persona en el moment en què tu li dius que li queda, que té càncer o que té qualsevol altra malaltia. I jo crec que a l'Hospital de Terrassa es troben, bueno, almenys els metges que jo he trobat han sigut sempre molt bons amb mi. No sé si perquè era molt jove, perquè tenia 25 anys o què, però quan jo li vaig dir al meu oncòleg el tema de fer-me vegana o deixar la carn, em va dir no, menja de tant en tant i tal. I llavors ja us he dit, no, que jo em vaig esperar les primeres analítiques i dic, pues ara no menjo carn, ja estan bé? Pues ja està. O sigui, va ser en plan així. I en el moment en el que va veure el meu progrés, doncs ell va començar a estudiar nutrició, o sigui, va fer un màster de nutrició o alguna cosa així, perquè realment va veure que la nutrició podia estar lligada amb un millorament de l'estat de la persona, si més no, durant el càncer. Jo crec que he tingut sort perquè hi ha molts metges que tampoc li donen l'importància que té la nutrició, però és que en realitat jo crec que és bàsic. A part d'aquest metge, he de dir també que l'hospital ha anat millorant perquè en els primers ingressos em donaven només arròs blanc amb pastanaga i pasta supercuita amb pastanaga també per sobre. I ara ja en els últims, jo em vaig queixar perquè dic, aviam, o sigui, em faltaven proteïnes perquè després de la cirurgia i tal, doncs vaig perdre molta proteïna i jo em vaig demanar uns complements, però a part d'això, clar, els dic, com voleu que jo tingui proteïna si només m'esteu donant arròs blanc, pastanaga bullida i m'esteu donant pasta? I clar, aquí a mi em falten llegums, em falta tofu o qualsevol cosa, però llegums, i és que em van dir que la llegum, em sembla que la cuinen amb llet, no sé per què, però tenia llet i llavors, ara sí que ja els últims dos o tres ingressos m'han donat tofu i estava molt bo. Saps? I ja m'han donat amanida fins i tot i tal. I els meus metges, doncs, quan venen a casa, mengen vegano. I no es queixen. També han anat al Combo, els he portat al Combo, i bueno, no sé, crec que teniu alguna cosa a dir, potser aquí. Bueno, jo voldria dir que, bueno, això està en plan, jo diria que... Vine aquí, això és meu company. Que és el clàxic que hauríem de fer tots davant d'una malaltia. I normalment el que ens trobem als metges són gent que passivament accepta la malaltia, però no són proactius, vull dir, no s'informen, no fan canvis en els seus hàbits, no? Totes aquestes coses que tu has fet i que tothom hauria de fer davant d'una malaltia, doncs, tristament, la majoria de la gent no les fa. Vull dir, jo penso que un ha d'agafar les rendes de la seva malaltia, igual que pots agafar les rendes de les teves vacances, de les teves decisions
a la vida, no? Això és molt important. I sempre, el que tu has dit al començament, tots neixem i morim. El fet de morir-se, doncs, bueno, si ens toca, ens tocarà un dia, però bueno, hem de procurar que vivim, doncs, vivir-lo intensament, el que tu has dit al començament. No? I ets tan bona pacient que ja has traspassat la frontera de pacient i has passat a ser amiga meva. Una cosa, cada vegada em costa més superalta, però que tu necessitis, jo ho faré. Sí. A veure, s'ha de dir que els dos, a veure, vaig tenir al febrer, just abans del Covid, em van operar en 5 dies 3 cops. Així d'urgència, en plan, però perquè havia fet peritonitis i la cosa estava xunga. I un cop van venir, jo crec que era a les 3 de la nit o alguna cosa així, no ho sé, però van venir, que estaven dormint a casa seva els dos, i van venir i em van operar ells i tot. Sí, i ja no sé quan vosaltres esteu operant el que veieu en el meu cos, a part de desmoide, però bueno, jo sé que vaig tranquil·la si estan ells. Perquè sé que, bueno, qualsevol metge farà el millor, però sé que almenys estic amb gent que m'estima, saps? I per mi és molt important. I sobre l'alimentació, pues, jo no sé, Mari, tu tienes algo que decir? Pobre Mari. Va, Mari. Bueno, yo había ya indagado un poco sobre todo ese tema, pero la verdad es que yo desde que conocí a Nuria y supe más sobre su historia y ya tienes a alguien que te habla desde la experiencia y no desde simplemente cosas que va adquiriendo en el día a día. Yo también voy en días de ser vegana, todavía no he dejado ciertas cosas, pero bueno, todas las proteínas de origen animal como tal sí. Y yo creo que eso es un ejemplo como paciente y como persona. Y sí, es así, o sea, creo que todos deberíamos hacer eso. Gràcies. I havies preguntat alguna cosa més? No, que m'interessava doncs, el fet de que aquesta, a més aquesta connexió, aquesta maca, no?, entre el metge i pacient, pacient-metge, que es arribes a tenir una relació que s'impliquen de veritat, que no vol dir que els altres no s'impliquin, no? Mm. Però que és una relació tan maca perquè tu, el teu recorregut és molt dur. I la teva força, a les vies no sé si tens por, però tens una força sí, que déu-n'hi-do. Vull dir, jo t'admiro i et felicito per la força, no?, que tu tens. Però clar, aquesta part, que tu has buscat una sortida cap al món vegà. Ells t'han obert el cos i t'han tret tots els tumors, però tu has obert una altra via i una altra porta que dius, ostres, si jo em trobo bé, i això és molt important, cap al món, cap a aquesta medicina, que és la naturalesa, perquè al cap i al fi tot ens ho dona la naturalesa, doncs que és important que ells com a metges hi ha una part que també entenguin, no?, que a vegades fem molt malbé el cos amb el que mengem, és així també, i que, sí, que després ens ho han de curar ells. Sí. I per això hi ha aquesta inconexió, no?, entre metge i pacient i aquesta part del menjar, que és, sí, molt important. Per mi la relació amb el metge és molt important i les paraules que fan servir ells al transmetre la informació, sí, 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 perquè sí, amb una persona, si li dius tens càncer, d'una certa manera, doncs ja directament l'està sentenciant per com s'ho pugui prendre. Però jo recordo una persona que he conegut de fet a través del blog i que ha sigut amiga meva, bueno, que ara ja la considero amiga, doncs que em va dir que el seu oncòleg va tenir un pacient que no sé quin càncer tenia però que era quasi impossible de curar-se, i llavors aquest pacient li va dir, escolta'm, hi ha algú que s'hagi curat d'això? I aquest oncòleg tenia una foto d'un esquiant al darrere. I li diu, sí, sí, veus aquest senyor de la foto? Doncs pues aquest senyor es va curar. I això no era veritat. Però aquesta persona pues, va aconseguir curar-se només, o sigui, potser, no sé per què va ser, no? Però a vegades tenim aquestes motivacions on necessitem exemples de gent que s'hagi curat i que estigui en situacions semblants a la teva, no? Pues per inspirar-te i per veure que tot és possible. I per això he escrit aquest llibre. I de fet a mi em va ajudar molt un llibre, bueno, molts llibres de gent que ha escrit les seves experiències i que, no obstant tenir doncs, unes, bueno, pues, com unes sentències, diguem, com la que vaig tenir jo, semblant, doncs, han aconseguit sobreviure. I per això he escrit el meu llibre, no? Pues, per donar ànims a la gent i que, bueno, que no només és un llibre que es llegeixi la gent amb càncer, sinó hi ha gent que simplement no té problemes a nivell de salut, però potser sí que té problemes personals o problemes psicològics, doncs també pues, els ajuda. O potser gent que es queixa
doncs potser per tonteries de la vida, i realment després de veure que hi ha gent que ho pateix tant, doncs es dona compte de dir, vale, m'estic queixant per aquestes coses, anem a valorar que tinc salut, anem a aprofitar la vida i deixem-nos de queixar. Vale? I també el que volia dir és que hi ha gent quan diem de lluitar, que és una lluita, tot això a mi no m'agrada, perquè, clar, llavors, jo estava lluitant contra el càncer, era una guerra contra el càncer, i si perdo, què? Soc una fracassada? Saps? Per mi no era, no podia ser una lluita. Jo vaig acceptar que tenia aquesta malaltia i no volia lluitar, volia conviure amb aquesta malaltia i volia respectar-la i que ella es respectés, perquè jo sabia que tindria sempre aquests tumors a dins. I llavors, no, que a vegades fem servir llenguatge que per mi no és l'adequat, perquè una persona que és mort de càncer no pot dir no, és que no tenia ganes de viure, no, és que no sé què, no, és que no sé quantos, no. Perquè molts cops es diu, no, sí, aquest li ha anat bé perquè tenia ganes de viure. No, tothom jo crec que té ganes de viure i hem de vigilar una mica amb aquestes coses, no? Que si algú mort de càncer no vol dir que no volia viure ni que no ho ha intentat tot ni res. Saps? Sí, no? Fer aquest apunt i bueno, ja està. Algú té algú més a preguntar? Jo. Pues ja està, no? ¿Te voy a intentar quedar bien o...?